moltes pel·lícules d'acció, cometre fraus de qualsevol mena és una activitat trepidant que gairebé sempre surt bé. Però a la vida real, enriquir-se il·lícitament és força més complicat i pot tenir conseqüències molt greus. Has sentit mai a parlar del frau fiscal? Saps què vol dir? No es tracta només de grans estafes, sinó que el frau fiscal té moltes formes i ens afecta a tots. Un frau fiscal és un engany que consisteix a ocultar, disfressar o manipular la capacitat econòmica d'una persona, empresa o organització per evitar pagar la quantitat d'impostos que està obligada a pagar segons les lleis vigents. La forma més coneguda de frau fiscal és l'evasió d'impostos, és a dir, els tripijocs que fan algunes empreses o particulars per amagar el seu patrimoni o beneficis i evitar pagar els impostos que els pertoca. Un altre cas de frau fiscal és fingir que vius o operes en un altre país amb el mateix objectiu. Però no només és cosa dels rics o de les grans corporacions. Pagar qualsevol producte o servei, com ara les obres de casa o un cangur, amb diner negre, és a dir, sense declarar ni pagar impostos, també es considera frau fiscal. El frau fiscal és il·legal i pot ser un delicte castigat amb multes i fins i tot amb penes de presó. Però a banda de tenir conseqüències legals, és un acte injust i insolidari que té un fort impacte social. Si no paguem impostos, no tindrem recursos per finançar els serveis públics essencials, com escoles, hospitals o presons. Si falsegem dades per evitar pagar impostos, fomentem la desigualtat econòmica. Si paguem productes o serveis amb diner negre, estem donant ales a la competència deslleial i a l'economia submergida, és a dir, a tota aquella activitat econòmica que no compleix amb les seves obligacions fiscals. El frau fiscal és una activitat perseguida a través d'inspeccions, com per exemple les que du a terme l'Agència Tributària de Catalunya. A més, també hi ha lleis que obliguen les empreses a ser més transparents. Però nosaltres també hi podem fer alguna cosa, com per exemple complir amb les nostres obligacions fiscals, és a dir, pagar els impostos que ens toquen i en el termini que toca, exigir el tiquet o la factura de tots els productes o serveis o no pagar ni cobrar mai amb diner negre. El frau fiscal consisteix a evitar pagar els impostos que toquen. El poden cometre particulars, empreses o organitzacions. És una activitat il·legal i perseguida. Repercuteix negativament en el conjunt de la societat. La vida real no és cap pel·lícula d'acció. Cometre qualsevol frau fiscal té conseqüències legals i acaba perjudicant tota la societat. Què és el frau fiscal? Una aposta il·legal, un engany per pagar menys impostos dels que toquen, quan l'Estat cobra impostos sense avisar. Un engany per pagar menys impostos dels que toquen. Quin d'aquests comportaments no es considera frau fiscal? Vendre productes o serveis sense etiqueta o factura. Amagar patrimoni o beneficis per pagar menys impostos. Obtenir beneficis econòmics i declarar-los. Obtenir beneficis econòmics i declarar-los. Quines conseqüències té el frau fiscal? És un acte il·legal i té un fort impacte social. Millora l'economia dels estats. Et dona llibertat per gestionar els teus beneficis. És un acte il·legal i té un fort impacte social.